Som dijous 12 de febrer de 2026, el dia de Santa Eulàlia, i esteu escoltant La Rebotiga de Catalunya Religió, que, com sabeu, és aquest espai on la redacció ens trobem per parlar dels temes d'actualitat d'aquests darrers dies. Hola, Jordi Llisterri. Déu vos guard. Hola, Martí. Bon dia. També li diem hola a l'Anna dels controls tècnics. Sí, perquè si no aquí hi ha masses homes. Exacte. Com veureu, i aquí vaig, no sóc la Glòria Barrete, i és que en uns dies no ens acompanyarà. Jo et diria que hem sortit perdent. Apa! Però en aquest sentit és això, durant unes setmanes m'encarregaré jo de la rebotiga, i avui també diem hola a Josep Ramon Pérez, canonge de la Catedral de Barcelona i degà emèrit del capítol de la Catedral. Bon dia. Bon dia a tots. I el tenim aquí perquè, com hem dit, avui és el dia de Santa Eulàlia, per tant, què millor que parlar de Santa Eulàlia que amb un canonge de la Catedral. Per tant, la primera pregunta seria una mica, qui va ser Santa Eulàlia i per què la considerem la patrona de Barcelona? Santa Eulàlia va ser la primera màrtir de la qual tenim constància d'aquí en Barcelona, Barsino en aquella època, segle IV, principi del segle IV, i per tant des de llavors és no en aquell moment, però en el segle VII, després el segle IX sobretot, ja és considerada ja la patrona i el culte ja està assegurat. Per tant, parlem dels cultes més antics que tenim constància. I llavors també ja després, quan es construeix la catedral actual, la gòtica, doncs ja quan es construeix ja es pensa en posar en el centre de tota la catedral, sota l'altar major, la cripta de Santa Eulàlia amb el seu sepulcre. Per tant, és el centre, la vida de la catedral i, per tant, també de la diòcesi i de la ciutat. Perquè a nivell biogràfic què en sabem d'aquesta santa? Bueno, d'ella sabem algunes coses. Sembla que era una noia joveneta d'una família de les afores de Barsino, tocant la muntanya, sobre Sarrià. Allà fins i tot ensenyen algun lloc on diu que vivia la seva família. Bueno, ella era d'allà, vivia allà, era cristiana, va viure en un moment d'unes persecucions molt grans aquí. Que és el mateix moment que va de Sant Madí, no? Em diu Dioclecià, potser, sí? no? Bueno, no? Va ser, això és posterior, però va ser aquestes són les primeres, són de Decià, o sigui, són de la gran persecució de Diocleciano, però era Decià el tribuno d'aquí, no? El que estava per aquí. I va ser un moment potser el més fort, va durar 3-4 anys només aquesta persecució, però potser que van haver en aquesta època la major part de màrtirs cristians són d'aquesta època precisament, o sigui que, perquè tant Santa Agnès, per exemple, de Roma, la ciutat de Roma, en quasi totes les ciutats hi tenen, no? Moltes màrtirs d'aquesta època, d'aquesta persecució, perquè van ser unes persecucions les més fortes, no? I les últimes, perquè ja de seguida vindria Constantí i llavors ja se van acabar. La persecució se va convertir, tot l'imperi romà se va convertir en cristià i ja van deixar de perseguir. Però se'n guarda memòria de totes, veig. Sí, va marcar... Va marcar, jo crec que l'època que va marcar més el cristianisme, aquesta, la del martiri, no? La dels grans màrtirs. I nosaltres, a la que hi ha a la ciutat de Barcelona, doncs tenim la gran sort de tenir una gran màrtir, jove, molt semblant, tot el perfil, semblant a moltes altres màrtirs també cristianes de diferents llocs del món i molt semblant, Ella va ser verge, màrtir, quan era joveneta, 13 anys. I ara comentaves que sota del presbiteri de la catedral hi ha la urna, el monument amb les relíquies, a la cripta. Sí, hi ha la cripta. I entenem que és una santa molt popular i que també la podem trobar en altres parts de la catedral, potser. Bueno, al seu cos no, allà és on no, està. Clar, evidentment. No, allà està el millor, però ara està present a tot arreu, perquè a veure, la catedral de Barcelona està dedicada, té dues dedicacions. Una a la Santa Creu, que aquesta és la primitiva, de la primera de totes, no? La primitiva a la Santa Creu, que és la més antiga. Penseu que a la Santa Creu només hi ha dedicades, a Roma hi ha una església dedicada a la Santa Creu, Jerusalem està dedicada al Sant Sepulcre, a la Santa Creu, i nosaltres, i alguna més, però jo que sàpiga, sí, una catedral antiga com la nostra dedicada a la Santa Creu, no.
Per això, en el pinacle més alt de tots, de la façana de la catedral, la imatge que hi ha és Santa Helena, amb la creu, que tothom pensa que és Santa Eulàlia. No, és Santa Helena amb la creu, que està ensenyant la creu a la ciutat, dient aquesta és la catedral de la Santa Creu. Però el culte de Santa Eulàlia se va anar extenent i llavors va compartir patronatge en la catedral i en la ciutat. No? Perquè... Sí, perdó. Llavors, els primers segles, diguéssim, entenc que quan Santa Eulàlia és martiritzada aquí a Barcelona ja hi havia un culte cristià arrelat. Per tant, en aquell moment la catedral estava... No. O sigui, no hi havia cap església... A veure, penseu que fins a Dioclecià, que és el que a través d'ell ja... Això és segle IV, no? Segle IV, al principi del segle IV, sí, el decret aquest de Milà. Bueno, a partir d'aquell moment és quan ja hi ha llibertat per viure el cristianisme i per estar, per reunir-se. Què fèiem? En les cases particulars. Sí. Era la manera, era una església domèstica en aquell moment, una església particular, i en les cases, la família se reunien. Per tant, fins a aquell moment, no? Va ser després, a veure, els cristians van recollir el seu cos, no? Després del martiri. Lo van recollir, lo van mantenir. Va estar desconegut en el lloc on estava. La ciutat lo tenien i estava fins que va ser al segle VI, VII, quan ho van trobar, i després en el segle IX van fer el trasllat. I després ja es va fer ja definitiu el trasllat. Estava a Santa Maria del Mar, allà en el cementiri, i d'ahir se la va traslladar ja aquí a la catedral de Barcelona, això ja en el segle XIII, quan es va... Perquè a part del fet que era de Sarrià o el mateix martiri de la baixada de Santa Eulàlia, aquí potser hi ha més llegenda que documentació històrica, no? Sí, és veritat, això, clar. A veure, Sarrià és una manera de dir, pues, era en les muntanyes, allà potser no existia, era una barriada, o havia una casa pairal que tingués una casa de camp de la muntanya, la família, allà per Sarrià. Però l'altre, totes les... Bueno, diuen que va patir 13 martiris. És molt significatiu que siguin 13 anys i 13 martiris. Ja es veu que hi ha una connexió d'una cosa i l'altra que han volgut... A veure, que va haver-hi diferents maneres de patir ella i de defensar la seva... i de consolidar la seva fe cristiana, sí, que és cert, no? Una de les més populars és la de baixada de Santa Eulàlia, no? Aquesta segurament sí que podria tenir... Això potser no tothom ho coneix, Sí, al final del carrer de Sant Sever acaba amb una baixada... Per situar-nos darrere el Palau de la Generalitat. Darrere el Palau de la Generalitat és el carrer de Sant Sever. Al final de tot acaba amb una baixada que acaba en Banys Nous. Doncs en aquesta baixada diuen que segons la tradició, perquè tot estava en alt, i era una muntanya en la que hi havia un turonet, no? I en aquest turonet, en aquesta baixada, doncs diuen que ahir van, una de les coses, diverses vegades, van ficar dintre d'un tonel a ella, a la noia, i la van fer rodar per aquesta baixada diverses vegades, amb tota una sèrie de coses punxant dintre, no? I que, bueno, diuen que se va malferir però que no es va morir. Cada un dels martiris aquest que li feien era un càstig o manera de persuadir-la o de voler que renunciés de la fe cristiana, i no ho va aconseguir. Era una manera de mantenir-se més fort. Sí, que ens hem de quedar més amb el sentit del que vol transmetre aquest relat que no diguem, amb els fets documentats o periodístics que faríem ara. Clar, però penseu que en aquella època no hi havia ningú allà aprenent. A veure, és veritat que després molts historiadors van escriure el seu martiri, la seva vida, el seu martiri, de coses que van recollir, no? I que van... Però, clar, d'aquella època encara no tenim alguna cosa en la inscripció de la seva tumba, aquestes coses que sí, que són coses que sí podríem dir, això ve de l'època, no? Però d'historiadors no n'hi havia en aquella època. Això és la...
per algú que acaba d'aterrar a Barcelona, que aterra demà, o sigui, avui 12 de febrer, al Pla de la Catedral, què li podem explicar què passa dins de la catedral el dia de Santa Eulàlia? Quin és el programa d'activitats que està previst? Mira, el més important de tot és que obrim la cripta perquè es veneri allà el sarcòfag on està. És un sarcòfag preciós, fet d'alabastre, en un autor de Pisa, i allà estan representades tota la història, els quadres, tota la història de la vida i sobretot el martiri, la defensa que fa de la seva fe i l'amor, la manera de com mor i què passa al final de la mort, fins i tot que van veure com un ave que pujava cap al cel de llant blanca, d'ahir les oques de la catedral. Però el més important és que obrim això durant tot el dia, està oberta. I va gent. I va gent, No, és moltíssima que gent. a vegades semblen coses d'aquelles que són 4 qui passen, no. No, Sí, hi ha una devoció viva a Santa Eulàlia. Fins i tot penseu que hi havia una tradició antiga, que això sí que és més antic, ja no me'n recordo de quan va començar, però de resar laudes aquell dia, els laudes allà a la cripta de Santa Eulàlia, i venen gent de lo més que tenen costum, que els seus pares ja venien, de tota la vida, de mantenir fem això, resem laudes, fem tot el res i deixem la cripta oberta perquè la gent hi pugui accedir, perquè està oberta la catedral tot el dia. Aquest és el centre, el seu sepulcre. I després al voltant d'això n'hi ha altres coses que ja podem fer. El culte, les misses, tot allò ja ho fem en diferents llocs. Però el més important és això, és tenir accés, tothom que vulgui, tenir les portes obertes. Allà acostumen a haver-hi una representació de les eulàlies, noies que se'n diuen eulàlies, i llavors traiem el llibre d'or de la catedral perquè puguin inscriure's allà. I allà estan inscrites totes les que han volgut fer-ho al llarg d'aquest any i van allà i s'inscriuen posen el seu nom, la seva adreça o el seu d'allò i mira, és una manera de que estan allà en el llibre d'or de Santa Eulàlia. Clar, ara dèiem que Santa Eulàlia és la patrona de Barcelona, però també ho és la Mare de Déu de la Mercè i ens comentaves fa un moment que hi ha una devoció viva encara de Santa Eulàlia, però potser podem tenir la percepció que a vegades la Mare de Déu de la Mercè fa una mica d'ombra a Santa Eulàlia i que la festa és menys viscuda. Això és realment així? És així, sí. No cal dir res més, no? Però els últims anys potser ha canviat una mica això, no? Perquè Santa Eulàlia, quan era petit, no havia pràcticament sentit a parlar i ara... Bueno, potser no estava tant, però també se'n parla de que Santa Eulàlia plora normalment i per això plou sempre per la Mare de Déu de la Mercè. I diu, són la llàgrima de Santa Eulàlia, que està una mica ressentida, potser. Sí. Però no, això fora de bromes, lo important és que ara es manté viva, sobretot perquè d'una part aquí l'Ajuntament també hi ha col·laborat i ha dignificat una mica més la festa aquesta d'hivern, ja li han posat, fan servir el nom de l'Aia, però bueno, en definitiva és celebrar la festa sobretot en cultura popular, és el que més han invertit l'Ajuntament en aquesta festa. Cultura popular de capgrossos, de les gegants. Hi ha una processó que fan de gegantes en honor de Santa Eulàlia, que després fan una ofrena floral allà a la catedral. També entren, ja dic, les portes estan obertes i entren tots, també, en aquesta cultura popular que es passeja pel carrer i que hi estan. Després altres coses, com ja són tradicionals en tota la cultura aquesta més popular de la ciutat, que entran ja no només els capgrossos i d'allò, sinó i gegants, sinó també els diables i correfocs i coses així també. Veig que si mireu en el programa de festes de la ciutat us trobareu això. Però clar, potser sí que tenim testimonis d'aquest ressorgiment de la pietat popular per Santa Eulàlia. Una prova són els goigs que aquest any s'han reeditat
la il·lustració l'ha fet l'artista Goretti Pomer, vull dir, per tant hi ha signes de que la festa, en certa mesura, tot i que la Mare de la Mercè, com has dit, li fa ombra, hi ha una certa revitalització de la, i tant, de la festa. I tant, i tant. A veure, els gossos és curiós, perquè els primers gossos, els gossos són cants que d'alguna manera expliquen amb música el martiri o la vida dels sants, no? Sobretot en els pobles, tots els pobles per les festes majors i pel patró, el patrona, tenen els seus gossos. Però penseu que del que tenim constància, el primer van ser los de Santa Eulàlia. Ah, ostres! Del món. Del món, sencer? Del món, sí. Va ser el segle XVI o una cosa així, que ja tenim constància, del que tenim constància, potser que existeixen i no hi ha constància d'ells, no? Però de los que hi ha constància i tenim, està documentat, los nostres són de los més antics. Clar, hem tingut diferents edicions i retocs i de la lletra. La lletra acostumen a conservar-se, no? La lletra, perquè el que fan és explicar el seu martiri, la seva vida, amb tota una sèrie un relat, quasi, se pot anar seguint. Que de vegades hi ha lletres que amb els anys van perdent sentit, van desafinant. Sí, perdent sentit. Però entenc que no estem en aquest cas. No, en aquesta són fidels a la tradició, no a la història, que això no ho sabem. Una cosa és la història, una cosa és la tradició. A la tradició sí, acostumen a ser fidels amb això i ressaltar aquelles coses més importants. Nosaltres a la catedral tenim la creu de Santa Eulàlia, que és aquesta creu en aspa, i la creu normal, no? La creu de Nostre Senyor, no? Són els dos símbols, són dos creus, que una cosa curiosa, no? La nostra catedral té com a signe de la catedral és la creu, però tenim la sort també de que Santa Eulàlia va morir en una creu, diferent, però també en una creu. Per tant, la creu està ahí com a símbol primari de la nostra catedral. Hem parlat molt del passat, hem parlat del segle IV, del segle XIII, del segle XVI, però què ens pot dir avui la figura de Santa Eulàlia? Perquè té sentit que els barcelonins continuïn celebrant Santa Eulàlia? Bueno, és una manera de recordar que, sobretot avui dia per la joventut, tenir idees clares, saber cap on va i que costi la vida defensar-les. Això és tot un exemple de fidelitat i de ser coherent. De la vida i les coses s'ha de ser, no? Primer de tot això, però després també perquè a veure, parlar del passat nostre és interessant, tenir les nostres arrels, és que parlar de la nostra història, és parlar de gent nostra, de lo que han viscut, de lo que han estat ahí, han passat per aquests carrers, per aquesta terra, per aquest d'allò. Recordar-los, mantenir-los vius, és una de les coses que hem rebut i que hem de mantenir i que hem de traspassar, no? Per això ara està bé, s'està tornant una altra vegada a mantenir el culte i la tradició a Santa Eulàlia. Ja dic, això mateix del llibre d'or no fa gaire que es va començar, però no sabeu la de quantitat d'Eulàlia en laies, no? Que encara hi ha. Que encara n'hi ha i encara i van augmentant. Pues és maco això, aquestes coses, no? De mantenir tot el que mantingui la nostra història i la nostra fe, el nostre costum. Això és bo. I gràcies a Déu que, mira, l'Ajuntament hi ha col·laborat, ja fa temps que està col·laborant. I aquesta reviscolada de la figura de Santa Eulàlia, de quan estem parlant? Perquè tu deies que en la teva joventut no se'n parlava, i jo sempre ho havia vist com una cosa que estava més o menys al mateix punt que la Mercè. No? A veure, cadascú també explica la fira segons havia anat, però és veritat que de petit recordo molt, evidentment, la Mercè, i saber que la Mercè és la patrona de Barcelona i tot això, però no recordo cap element al voltant de Santa Eulàlia. O sigui, a mi em sembla com una festa que vaig viure més amb els meus fills, per dir-ho així. Mira, ara la festa de Santa Eulàlia anem a veure els gegants i tot això, anem a veure la tomba, però si no, jo crec que s'ha anat revifant en aquest sentit. Potser sóc jo, i si com a excepció de Barcelona i em diran és que tu no te n'entraves, però... Hi ha un motiu, I és que, mira, la Mercè
és més general, ocupa tota la ciutat. Els focs allà a Montjuïc, que l'altre, clar, està repartida. I Santa Eulàlia queda només reduïda aquí. Però no parlo només del tema festiu, òbviament, que és una obvietat, sinó del tema de saber-ho, fins i tot, d'aquest doble patronatge. Com amb això de que Santa Eulàlia plora perquè abans era la patrona i el dia del Mercè plora. Però bueno, allò abans era la patrona, però ara ja no pinta res. Vull dir que no. Jo crec que això els últims anys sí que ha tingut més difusió, com a mínim. Bé, per anar acabant, recordem que qui vulgui profunditzar una mica més amb la vida de Santa Eulàlia pot anar a veure aquest espectacle de l'Esbar Comtal que feu a la catedral, on s'explica una mica els detalls més de la vida de la Santa, oi? Sí, esto va ser un encert de l'Esbar. Ens ho van proposar, l'Esbar Ciutat Comtal d'aquí de Barcelona, ens van proposar el poder-ho fer aquí a la catedral, a l'altar major precisament, allà a sobre del sepulcre d'ella i tot, no? I allí se relata una mica algunes escenes, perquè això està pensat en música i dansa, i il·luminació també, no? És un espectacle grandiós, ha tingut alguns premis. Això van començar l'any 2013 i vam estar algun canonge, jo també hi vaig estar i vaig col·laborar en la instauració. Van començar a poc a poc i ara ja realment hi ha un muntatge amb molta dignitat, amb molta qualitat, i jo crec que ajuda molt per entendre la figura de Santa Eulàlia. Ja dic que és molt gràfic, és la música, la il·luminació, la dansa, però es veu perfectament, i és molt maco, amb algunes escenes impressionants, d'una plàstica impressionant, no? Bueno, està obert. Nosaltres no es pot fer en el mateix dia de Santa Eulàlia perquè com que s'escau a meitat de la setmana és molt difícil, però ho fem sempre el cap de setmana més proper, i dissabte i diumenge es fan unes representacions en diferents horaris. El dissabte una mica més d'hora, una mica més tard, i el diumenge una mica més d'hora a la tarda, perquè clar, s'ha de tenir en compte que tenim culte, les misses, i és el mateix lloc on ho celebrem tot, i clar, s'ha de fer servir en un horari que sigui compatible, no?, amb el culte normal. Doncs amb aquest espectacle acabem la nostra conversa. Gràcies, Josep Ramon, per haver vingut aquí a la Rebotiga. Molt bé, doncs encantat, i gràcies. Després de la conversa que hem tingut amb Josep Ramon Pérez sobre Santa Eulàlia, passem ara, Martí, als més llegits. Doncs bé, el 5è article més llegit d'aquesta setmana va ser l'article que va fer la Glòria ara fa tot just una setmana, enfatitzant el més rellevant de la conversa amb Lluís Duran a l'anterior Rebotiga, on es va tractar el context històric de Gaudí, que de fet recordem que Lluís Duran va encetar una sèrie d'articles monogràfics que durarà fins al maig sobre Gaudí, commemorant el centenari de la seva mort. En quart lloc tenim la crònica que vaig fer jo, referent a la conferència sobre el català com a llengua d'acollida dins l'Església, que tenia per títol Construint un nou nosaltres. Després, en tercer lloc, doncs, hi ha l'article que va fer el Pau de l'entrevista al Albert Moliner, un nou escolapi diaca. I llavors després en segon i primer lloc hi ha articles del Jordi, en segon lloc hi ha doncs, en el que explica que el jesuïta Enric Puig, no m'entenia la lletra, coordinarà la visita de Lleó XIV aquest juny a Barcelona, i va ser qui va coordinar també la visita de Benet XVI quan va venir aquí. I per últim, doncs, l'article més llegit d'aquesta setmana, també d'en Jordi, ha sigut el que explica la desacralització del temple del patriarca Abraham. Per tant, Jordi, pòdium, absolut. És el primer dia que introduïm no només el contingut, sinó d'aquí va fet l'article. Sí. Això és una novetat que ha portat en Martí. Però bueno, parlem ara un moment del pare Puig i de l'avinguda de Lleó XIV a Barcelona, perquè sembla que no paren de moure's coses, no? Ara em comença a passar allò de jo ja hi era. Que el 2010 ja fa 16 anys i ja d'això. No, bueno, també és aquesta situació curiosa que confirma, o sigui, es van sabent coses d'una cosa que no sabem si passarà. Ahir mateix sortia i abans ahir que es confirmava un viatge del papa a Mònaco, no?
per final de març. Clar, penses, un mes vista. Un mes vista jo crec que ja el tenen tot preparat, si realment això estava previst. I pel que és bueno, hi ha aquest costum de no fer les confirmacions oficials fins unes setmanes, mesos abans, i per tant si el papa Lleó ve a Barcelona el juny, que és el que tothom espera, doncs ara el que ens van anunciar és que hi ha una comissió que prepara per si hi ha la visita. Jo entenc que ho prepares per la visita. I aquí ha sigut significatiu doncs, que el pare Enric Puig, jesuïta, que en aquell seu moment va ser coordinador de la visita de Benet XVI el 2010, doncs ara torni a ser el coordinador de la visita de Lleó XIV el 2026. Perquè entenc que el pare Puig no ho portarà ell sol, sinó que és un equip amb més persones que gestionaran aquest projecte. Aquí pel que explicaven, i jo crec que encara, com que és tot així, ho diem però no ho diem, perquè encara no passarà, no ha passat, però pel que es dedueix de la nota que van fer amb els diversos equips organitzatius, que hi haurà també de la visita a Madrid i de la visita a Canàries, entenc que a Barcelona, a diferència del que va passar el 2010, que va pivotar un equip més de l'Arquebisbat, en aquest cas, com que hi ha la Sagrada Família, que llavors ja hi era, però aquell que diu acabaven de tancar, i ara hi ha una estructura de la Sagrada Família molt més potent, una estructura, diguem, més, entre cometes, professionalitzada, doncs entenc que tot el que és la part logística o administrativa, de seguretat, etc., pivotarà més sobre la Sagrada Família que sobre el Bisbat. Jo crec que té una lògica, poso un exemple molt simple, i no descobreixo cap secret d'estat, és a dir, per exemple, tots els temes de seguretat. La Sagrada Família doncs, és un centre d'atracció internacional i no ho sé, però dedueixo que hi ha un contacte habitual i sovintejat amb les forces de seguretat per tots els temes que tenen a veure amb això, doncs aquest mateix pont doncs, ja l'aprofites per si hi ha, doncs, per preparar el que significarà la mobilització, que és més un dia entre setmana, que el 2010 va ser un diumenge. Si es compleix el que tothom dona per fet, el que seria lògic és que el dia 10 de juny, presidís que és el dia Papa de l'aniversari de la mort de Gaudí, presidís el Papa la celebració. Per tant, és això que estem esperant. Tampoc sabem si ho presidirà... Bueno, clar, podria presidir la beatificació, però tampoc... O potser aquell dia dirà alguna cosa que o ens la dona benedicció de la torre i... El nucli és aquest, acabar la torre estem ara tots pendents, no sé si passeu gaire per allà. L'últim braç. Ja portem 2 setmanes que diuen que s'acaba i encara no... Però està ja al caure. Sí. Sí, jo sí que vaig passar l'altre dia que han posat com unes cosetes allà a sobre i sembla que en qualsevol moment allò ha d'acabar d'encaixar. Falta és com aquell Lego que falta al final. No, però els 4 braços que hem vist les imatges i que ens han anat facilitant i que hem anat publicant, els 4 braços, clar, quan els van posar estaven descoberts i ara hi ha tota una bastida que tapa els 4 braços, per tant només falta la peça de dalt. Que de fet amb tota aquesta expectativa que s'està generant, ahir vam saber a partir d'unes declaracions a l'agència EFE que la Sagrada Família ja donen per comptadíssim que ve el Papa Lleó. Per tant... Aquí, clar, estem a l'expectativa de la confirmació, però jo crec que aquí, sobretot el que hem de ser conscients, la dimensió brutal que té una visita del Papa. Sobretot, ara faré també d'aquest senyor gran, que no ho heu vist, o sigui, realment et mobilitza tot. O sigui, no vull fer cap símil esportiu o similar, perquè evidentment el tipus de visita no té res a veure, però per una població, per una ciutat que tenir una visita del Papa sigui un matí, una tarda, 2 dies, 24 hores, un acte, si realment acaba sent aquestes dates del 9 i del de juny, si aquells dies tot girarà al voltant de la figura del Papa, i a part amb una... O sigui, depèn de què vingués a fer, no sé, beatificar un personatge que potser que hi coneguéssim molt però que fora del món, doncs mira, seria un viatge més. El Papa ha anat fent alguns viatges més petits i aquí
tampoc fora dels mitjans especialitzats tampoc en anem sentit a parlar, però si el papa veu la Sagrada Família, la Sagrada Família és una icona mundial i per tant tindrà repercussió a tot el món, més enllà de la moguda, diguem, de persones que pugui haver a Barcelona, també perquè l'espai és limitat, és a dir, la Sagrada Família apretant-los molt, jo crec que n'hi caben 4 o 5.000, però òbviament si ve el papa la cua serà per uns quants milers més. Exacte. I després doncs, suposo que es farà com l'altra vegada, que hi haurà espai a fora, pantalles, això, però que l'espai és el que és. Tampoc hi ha una gran esplanada, si no pots fer la celebració aquesta. No és el Camp Nou, vaja. Ni el Camp Nou, que una opció seria que es fes un altre acte allà més multitudinari, però tampoc l'espai de la Sagrada Família no pots fer com si fes a Maria Cristina. Clar, si en lloc de la Torre de Jesús fos el Palau Nacional, doncs allà muntes allà un altar i tens tota l'avinguda de Maria Cristina per fer això. A la Sagrada Família hi ha la plaça, però no hi ha cap espai on es pugui fer això. Es veurà. Bé, doncs amb aquesta expectativa ens emplacem a una propera... I que és que viurem una cosa extraordinària, per això us ho dic que apuntem-ho bé. Sí, que s'està movent tot. Gràcies Jordi, gràcies Martí, gràcies Anna, i ens trobem la setmana vinent en una propera rebotiga. Adéu-siau. A veure. Adéu.